Anar a comprar s'ha convertit en un joc de màgia o fins i tot en un malson per a alguns lleidatans. Diverses persones s'han trobat inexplicablement que el contingut de llaunes, bosses i paquets no es correspon amb el producte que haurien de contenir. L'altre dia vaig anar al supermercat i havia de fer la compra de la setmana. Vaig arribar aquí a casa i em vaig posar a fer el dinar. Aleshores em volia preparar una amanida i vaig agafar un pot d'olives, el vaig obrir i no hi havia olives. Després vaig agafar un pot de blat de moro i el mateix, no hi havia blat de moro. Dic, bueno, doncs em faré una truita, no sé, és molt estrany que dos pots no hi hagi l'aliment que toca, no? Vaig obrir la nevera, vaig agafar un ou, el vaig trencar i em va sortir buit. Vaig pensar, no pot ser, és que hi ha el pot d'olives, el pot de blat de moro, ara l'ou, dic, bueno, provarem un altre ou, perquè vaig comprar una dotzena d'ous. I res, em vaig trencar un altre i buit. Els pinyols de les olives, no les olives senceres, sinó els pinyols. I amb tota la resta de compra que vaig comprar, el mateix, o sigui, em sortia els aliments que no eren. Hem tractat de demanar explicacions als responsables dels comerços, però s'han negat a fer declaracions davant la càmera. Tan sols ens han dit que no entenen què està passant. La doctora Domènech, investigadora de l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària, apunta una possible hipòtesi sobre l'estrany succés. Tot i que no tenim dades concloents o definitives que comproven aquests fets paranormals que han passat a Lleida, els podríem associar al canvi climàtic o al rescalfament terrestre, que se'n diu. Doncs un dels efectes del canvi climàtic està molt associat als aliments. És una sèrie de reaccions químiques que es donen als aliments i que fa que els aliments tractats o els productes tractats, els que trobem a la pròpia botiga, es transformin en aliments originaris. És a dir, tècnicament el que nosaltres, el procés que es dona és un procés de retrospecció, és a dir, tornar a l'origen. Nosaltres volem donar un missatge de tranquil·litat a la població lleidatana i els volem dir que continuarem treballant en aquest cas i que quan en pic sapiguem les dades definitives que provoquen aquest succés els hi farem saber. Les autoritats sanitàries han obert una investigació per tractar d'esclarir el cas. Mentrestant, recomanen que els consumidors tan sols comprin productes envasats en material transparent.